Nova sèrie de receptes i comencem per la meva preferida, les croquetes de calçots. I és que la temporada d'aquesta meravellosa verdura sempre es fa massa curta, així que aquest any, per tal d'aprofitar-los al màxim, me n'he endut uns quants a casa per utilitzar-los en altres elaboracions. Per preparar aquestes croquetes, comença pelant i trossejant els calçots i a continuació preparar la beixamel amb la mantega, la farina i finalment la llet. Hauràs de barrejar constantment fins que espessi i finalment afegir els calçots trossejats, barrejar de nou i salpimentar. Això llavors ho portaràs a una safata i ho taparàs bé amb un paper film i ho deixaràs reposar primer a temperatura ambient i després a la nevera durant unes 2 hores aproximadament. Llavors vindrà la part més laboriosa, que consisteix en donar forma a les croquetes d'una en una i anar-les arrebossant. Jo en lloc d'ou he fet servir aquesta barreja de farina i aigua i després el parrellat. I ara sí, només et quedarà fregir-les amb abundant oli, treure'ls l'excés d'oli en paper absorbent i ja si vols acabar d'arrodonir el plat et recomano que les serveixis amb salsa de calçots casolana, que és la combinació perfecta.